L'Incasol ha tret a la venda quatre parcel·les del sector Delta BCN Parc Aeroespacial i de la mobilitat de Vila de Cans. Les parcel·les tenen una superfície que va des del 3.600 metres quadrats als 6.000 metres quadrats i estan destinades a indústria aïllada. Aquestes parcel·les s'ofereixen en règim de venda o dret de superfície. El preu establert pel règim de venda està en 450 euros preu metro quadrat sostre i en el cas del dret de superfície, en un cànon unitari progressiu que va del 0 euros per un sostre fins als 1,70 euros per un metro quadrat que s'assoliria i es fixaria al quart any. El Parc Aeroespacial i de la Mobilitat té per objectiu la implantació a Catalunya d'un àmbit per acollir empreses industrials i de serveis, tant del sector aeroespacial com d'altres afins. L'emplaçament és immillorable entre la carretera C32, que és l'actual corredor del Mediterrani, i la línia del ferrocarril, Eh, en té molt bons accessos doncs, al centre del territori metropolità i és prop de l'aeroport de Barcelona i del campus de l'UPC de, de Castelldefels. Els interessats en la compra de parcel·les han de presentar la documentació corresponent al Consorci Delta BCN o a l'àrea de vendes de l'Incasol abans del dia 22 de desembre.